En les últimes setmanes, mesos o anys, segur que has sentit a parlar de Bitcoin. Ja sigui perquè Bitcoin puja, baixa, et pots comprar un Tesla, el teu veí ara inverteix en Bitcoin. Hi ha moltes notícies sobre el tema, Bitcoin i les criptomonedes estan de moda. Però segurament t'has preguntat, què és ben bé el Bitcoin? Què és això de les criptomonedes? Són realment tan importants? En el vídeo d'avui respondrem a aquestes preguntes. Bitcoin és una criptomoneda descentralitzada, però per simplificar molt les coses, direm que Bitcoin és diner digital. Tu pots tenir Bitcoins de la mateixa manera que pots tenir euros, dòlars o iens i fer-ho servir com a mitjà de pagament per qualsevol altre producte o servei. Tu ho dones a una persona i ella a canvi et dona una pizza. El fet que sigui diner digital és que no està directament lligat a un país o a una unió de països com podria ser la Unió Europea, sinó que Bitcoin es basa en milions d'ordinadors per tot el món que mantenen la xarxa de Bitcoin funcionant i que s'envien diners d'un lloc a l'altre. Si volies una resposta ràpida, doncs ja està, ja pots marxar del vídeo, dona un like abans de sortir, però si realment vols saber com va això del Bitcoin, anem a investigar una mica més. Parlarem de què és el diner, què és tot això de cripto, blockchain, com funciona Bitcoin ben bé, etc. I intentarem respondre a la pregunta de si Bitcoin pot ser el diner del futur. Tindràs minuts aquí baix per saltar a cada moment del vídeo. Anem a parlar una mica, doncs, de què és ben bé el diner. El diner és la solució que hem trobat com a societat al problema de com transferir riquesa o valor entre persones. Si tiréssim prou enrere en la nostra història, arribaríem a un punt on el que estava de moda era l'intercanvi. Jo tinc pomes, vull el teu raïm i, no sé, et canvio les meves 3 pomes pel teu raïm. I així, doncs, miraves de negociar per aconseguir el que necessitaves. Òbviament, aquest sistema tenia molts problemes. Imagina't que l'altra persona no vol les teves pomes, llavors no pots fer l'intercanvi. Imagina't el lío que seria haver de tenir de tot per fer intercanvis amb tothom. O encara que les pomes fossin l'hòstia i tothom volgués les teves pomes. Quin jaleo guardar tantes pomes, les pomes et farien malbé i ara ja no tindrien cap valor. L'intercanvi no era ideal. Per solucionar totes aquestes deficiències van aparèixer les primeres monedes, que eren metalls preciosos. En comptes d'intentar intercanviar coses constantment, podem fer servir petites monedes d'or i de plata que tots acceptem com a coses que, hòstia, això té valor i sé que sempre ho puc canviar per raïm, per pomes o per un cavall, si volgués. Aquestes monedes d'or i de plata tothom les acceptava, tothom els hi trobava valor, llavors era guai. Et preguntaràs, però per què exactament l'or? I a veure, ho he googleado i hi ha algunes raons bastant bones. L'or, per exemple, no es crema ni es fa malbé, llavors el pots mantenir durant molt de temps i sempre té el seu valor. A l'or li podies donar forma de moneda precisament i era molt pràctic de portar. I a més, l'or és un metall preciós, és molt limitat. Imagina't el jaleo que l'or tingués molt de valor i la gent es pogués trobar or pel terra, així com qui es troba una pedra. Pues seria un jaleo perquè tothom podria ser ric de la nit al matí i perdria tot el seu valor. El fet que l'or sigui tan escàs i tan pràctic que a la vegada el feia ideal, i si et fixes, moltes civilitzacions que no tenien contactes en si donaven molta importància a l'or. Jo què sé, els romans, els egipcis, no sé d'història, però l'or sempre ha sigut molt guai. Tot i que l'or tingués totes aquestes bondats, tampoc era la solució ideal. Tenia alguns problemes com que on guardes tot aquest or? Pots portar al banc, però tot i així, si el vols portar sobre teu, has de portar bosses d'or i l'has de portar a les butxaques i això pesa. I fer servir una mica d'or per comprar-te, no sé, una baguette, doncs hauria de ser molt fàcil. Però si vols comprar-te un barco i a l'altra persona li has de donar tota l'or per comprar-li el barco, és un jaleo moure tot aquest or. Així que necessitàvem una solució a tots aquests problemes i aquí és on van arribar els bitllets. Els bitllets ens permeten fer tots aquests negocis sense haver de moure or realment, sinó que el bitllet no deixa de ser un paper que et dona un banc que diu aquest paper val per, no sé, 1 gram d'or, vine aquí el dia que vulguis, em dones el paper i nosaltres et donarem aquest or. Els bancs, amb el suport del govern, et prometen que en qualsevol moment pots canviar-lo per or i això soluciona una mica els problemes d'abans. Portar bitllets és fàcil, els podem guardar fàcilment, podem tenir bitllets que valguin molt d'or i així podem després comprant i venent coses sense haver de fer intercanvis, carregar muntanyes d'or, i la vida està bastant bé. Això s'assembla bastant al que passa avui en dia, veritat? Doncs no ben bé. Els bitllets d'avui en dia ja no tenen el seu corresponent en or, i si vas al Banc d'Espanya i dius que vols canviar un bitllet de 10 euros per l'or que et correspon, segurament fas el ridícul. El que tenim avui en dia és el que es coneix com a diner fiduciari. La qüestió és que hi va arribar un punt al segle XX, a principis dels 1900, que l'ús del bitllet estava tan acceptat que ningú anava realment a canviar-ho d'or, perquè tots confiàvem que la peixateria, el forn de pa o el concessionari de cotxes t'acceptarien els bitllets com a mitjà de pagament. I els governs van decidir que si ja ningú estava fent realment aquest canvi de bitllets a or, podia ser una bona opció deixar de lligar directament el valor d'un bitllet amb una quantitat d'or, així ells podien fer polítiques monetàries i coses que avui no venen al cas. En 1933, doncs, els Estats Units van decidir que un bitllet de dòlars ja no tenia una correspondència directa amb una quantitat d'or, i els van seguir totes les altres monedes del món.
Avui dia, doncs, el valor de tenir dòlars o tenir euros és únic i exclusivament la seguretat que ens donen que tothom ens ho acceptarà com a mitjà de pagament i que si jo tinc euros puc comprar menjar, comprar una casa i comprar-me un cubata. Però els euros en si, un bitllet de 50 euros no val res. No el pots canviar per or, és un bitllet de 50 euros. Té valor perquè tots hem decidit donar-li valor als 50 euros. I això funciona. Tot el sistema monetari que tenim avui en dia es basa en aquesta confiança en el diner. En aquesta classe improvisada de història econòmica que ens hem muntat. Només ens queda un pas per arribar al dia d'avui, i és que si et fixes, la majoria de les transaccions d'avui en dia ja no es fan en bitllets, sinó que tot és digital. Quan jo vaig a un Apple Store i em compro un iPhone i pago 1.000 euros amb la meva targeta, l'únic que passa és que en l'Excel de la caixa posa Albert menys 1.000 euros i Apple Store més 1.000 euros. Però no hi ha cap senyor que tan ràpidament jo pago amb targeta surti corrents amb un fardo de bitllets a posar-los d'un banc a l'altre, sinó que un Excel en algun lloc de la caixa s'actualitza. I tot el nostre sistema de diners mundial bàsicament funciona així. Amb Excels de bancs actualitzant-se constantment si tenim més o menys diners. En resum, els diners de l'any 2022 es basen en la confiança de que els acceptem com a mitjà de pagament i pràcticament totes les transaccions es fan en un món digital on s'actualitzen Excels. Què té això a veure amb el Bitcoin? Tot. Com hem dit al principi, Bitcoin és una moneda digital i ja et pots estar intuint que un Bitcoin no té realment cap valor de per si, igual que un euro no té cap valor de per si. El valor que té Bitcoin és el valor que li donem tots com a societat a l'hora d'acceptar-lo com a mitjà de pagament entre nosaltres. A més és digital, o sigui, mai tindràs una moneda o un bitllet de Bitcoin, sinó que hi ha un sistema informàtic que s'actualitza. De la mateixa manera que tu avui pràcticament fas vida també sense tocar diner real, sinó que tot ho pagues amb el mòbil, tot ho pagues amb la targeta, raro és el dia que realment fas servir efectiu. A partir d'aquí, la manera de funcionar amb Bitcoin és similar a les altres monedes. Tu tens Bitcoins, pots entrar a internet i veure quin és el teu balanç de Bitcoins i el pots fer servir per comprar a diferents llocs, doncs en comptes de donar tants euros a canvi d'una pizza, dones tants Bitcoins a canvi d'una pizza. La pregunta que t'estàs fent ara potser és: però com funciona això realment? És millor que es fins tota la vida? Anem a investigar algunes cosetes que té Bitcoin que són molt interessants. El primer de tot és que Bitcoin és un sistema digital de persona a persona. I això el que fa és que no hi ha d'haver intermediaris per fer cap transacció. Tu ets propietari dels teus propis Bitcoins a internet, a la blockchain, o envies a una altra persona que també és propietària dels seus Bitcoins a la blockchain. I no fa falta res més. No fa falta que tu obris un compte a un banc i que l'altra persona també s'obri un compte a un banc i que hi hagi una empresa que es diu Visa pel mig que quan fas una transacció et cobri una petita comissió. Bitcoin ho simplifica a l'extrem, de manera que els diners van de persona a persona. El segon punt és que Bitcoin és un sistema descentralitzat. En el sistema on vivim d'euros, dòlars, qualsevol moneda, al final el sistema monetari centralitza bastant en un estat és propietari d'una moneda, els Estats Units tenen el dòlar, la Unió Europea té l'euro, i llavors hi ha uns determinats bancs que són els que et permeten obrir-te un compte i operar amb aquell compte. Amb aquest sistema tan centralitzat poden venir alguns inconvenients. Per exemple, que la política monetària depèn d'una institució que pot decidir com manipular la inflació, o que el banc és realment el propietari del teu compte bancari i ells poden decidir que tu no pots tenir un compte amb ells perquè els teus diners venen d'activitats fraudulentes, o un dia poden decidir congelar-te els diners, que no puguis treure més diners. Visquent a Catalunya potser et semblen situacions irreals, però si penses en altres llocs del món, aquests problemes passen. A Venezuela es dispara la inflació cada 2x3 i el seu poder adquisitiu ha quedat destruït. En los últimos 12 meses, la inflación del país latinoamericano avanzó 1.743%. O a més d'un país hem vist recentment amenaces de corralito, que és que bàsicament l'Estat bloqueja els comptes dels ciutadans i només pots treure una quantitat petita de diners durant una setmana. ¿Hay un riesgo de corralito en España? El que Bitcoin proposa és que el sistema no depèn d'uns ordinadors, d'uns bancs que controlen les transaccions que van passant, sinó que el sistema de blockchain els manté per milions d'ordinadors que registren totes les transaccions. Ningú pot bloquejar els comptes de Bitcoin, ningú pot hackejar la xarxa de Bitcoin perquè hauries de hackejar milions d'ordinadors a la vegada, impossible. I ningú pot canviar la política monetària de Bitcoin perquè funciona amb unes normes informàtiques escrites incanviables i el nombre total de Bitcoins és el nombre total de Bitcoins que hi pot haver. No pots crear més Bitcoins perquè sí. En tercer lloc, ja ho hem tocat una miqueta, és que Bitcoin és extremadament segur gràcies a la blockchain i a la criptografia. Li estem dedicant una de temps a entendre el Bitcoin que segurament no entens ni com funciona el sistema real dels euros o l'electricitat a casa teva. Però anem a parlar una mica més del Bitcoin. El blockchain és precisament això, una cadena de blocs. Un bloc és un paquetito que porta la informació de les transaccions que estan basant en Bitcoin. Una adreça envia tants Bitcoins a una altra adreça. Una adreça envia tants altres Bitcoins a una altra adreça. Bitcoin realment no et posa el nom, no diu
Albert envia Marc, sinó que són adreces complicadíssimes, rotllo una contrasenya de wifi d'aquestes que no entens. D'aquesta manera es manté l'anonimat. Un bloc conté totes aquestes transaccions i cada 10 minuts un bloc es tanca i es posa a la blockchain. Quan un bloc entra a la blockchain, tots els milions d'ordinadors que mantenen Bitcoin confirmen que aquell bloc està ben fet i ja es converteix en un bloc immutable, s'afegeix a la blockchain i sempre serà com és. El que estaràs dient ara és, ok, el que necessitem ara és que les transaccions aquestes que hi ha dintre del bloc siguin segures, si no qualsevol persona pot manipular-les, posar que algú té més bitcoins que en veritat no, el que sigui. Això es fa gràcies a la criptografia. La criptografia el que fa és encriptar les transaccions, és a dir, les converteix en un codi il·legible que viatja per internet i només quan ets el receptor d'aquella informació la pots entendre. De manera que ningú pot pillar una transacció de bitcoin per internet, manipular-la i posar que són més o menys bitcoins els que eren i de cop hackejar el sistema. Només emissor i receptor ho poden entendre. Això et pot semblar una fumada, però és literalment el que passa amb els whatsapps. Quan tu envies un whatsapp s'encripta i només el teu receptor el sap entendre. De manera que si algú t'està espiant per internet no podria entendre les teves converses perquè estan encriptades. Gràcies a això tenim unes transaccions segures que es posen totes en un bloc. Aquest bloc s'aprova i es posa a la cadena de blocs. Si abans hem dit que els bancs tenen els seus Excels on posa les transaccions i quin balanç té cadascú, la blockchain és precisament això. Un macro Excel, entre cometes, compartit per milions d'ordinadors de tot el món on hi ha tot l'historial de Bitcoin i pots saber en cada moment quin balanç té cada adreça, quina adreça envia diners a quina altra adreça. Tenim un sistema monetari hipersegur i que ningú pot controlar, centralitzar ben bé, perquè hi ha d'haver milions d'ordinadors confirmant que tot està funcionant bé. Per acabar el vídeo, potser ara t'estàs preguntant, és Bitcoin la moneda del futur? O quan falta perquè ho sigui? O hauria de tenir Bitcoins? Perquè alguna cosa siguin diners en si, ha de complir 3 requisits. Ha de servir per guardar riquesa, ha de servir per intercanviar valor i ha de servir com a unitat de comptabilitat. Què vol dir això? Guardar riquesa vol dir que és una cosa que la gent vol tenir perquè creu que d'aquí a 10, 20, 50 anys allò seguirà tenint valor i en comptes de tenir bitllets a sota el teu matalàs decideixes guardar la riquesa en una altra cosa. Pots tenir euros, pots tenir lingotes d'oro, pots tenir un pis a l'Eixample, un cotxe de col·lecció o et pots comprar un Picasso, amb l'únic objectiu de guardar la teva riquesa en el temps. L'intercanvi de valor és bàsicament comprar, així que aquesta cosa que volem que sigui diners ens ha de servir per anar a algun lloc i a canvi d'un corte de pelo o una pizza ens accepten els nostres diners. I finalment com a unitat de comptabilitat. D'alguna manera de tots hem de fer servir aquest suposat diner com a unitat de pensament. Per exemple, tots pensem en euros i calculem el nostre sou en euros i el que costa un pis en euros i el que volem estalviar en euros. Anem a analitzar si el Bitcoin compleix aquestes 3 coses. Primer de tot, et serveix per guardar riquesa? La majoria de les persones tenen Bitcoin precisament per això, perquè tu inverteixes ara en Bitcoin i creus que pujarà, que valdrà més diners d'aquí a 10 o 50 anys i llavors tu ho fas servir per guardar la teva riquesa. Creus que prefereixes tenir Bitcoins i d'aquí 50 anys tindran valor que en comptes de quedar-me en euros i pensar que d'aquí 50 anys tindran tant valor. A més, el fet que estigui en una blockchain que pot assegurar-me perfectament que són els meus Bitcoins i que no me'ls poden robar, ajuda molt. No ajuda gaire la volatilitat que té Bitcoin i que el canvi de Bitcoin a euros, de Bitcoin a dòlars, canvia moltíssim, així que li posaré una mica un interrogant. És una decisió molt personal si vols guardar-hi allà la teva riquesa. Com a mitjà de pagament, pots comprar algunes coses. Tesla va anunciar fa un temps que acceptava Bitcoins per comprar-te un Tesla, després ho va treure, però a poc estem veient que hi ha diferents comerços i països que comencen a acceptar Bitcoin per fer algunes transaccions. Així que la resposta és un no, o un gran interrogant, però ara mateix no pots ni anar al Mercadona i pagar en Bitcoins o pagar el teu lloguer en Bitcoins aquí a Barcelona. I el tercer criteri és una mica el més difícil, i és que ningú pensa en Bitcoins. Tot el valor que li donem al Bitcoin al final és perquè val tants euros o pel que val tants dòlars. I crec que estem encara a una distància bastant gran de pensant que jo cobro tants Bitcoins com a sou o que la meva riquesa són tants Bitcoins. Sempre acabem passant-ho a però quan valen euros o quan valen dòlars. Potser hi ha algú sí que ja ho està comptant en Bitcoins, però crec que no és el cas de la majoria de la gent, així que aquí et diria que probablement no. Si fem la comparació amb l'euro, per exemple, doncs sí, esperem que si jo tinc euros d'aquí a 20 anys encara s'acceptin com a riquesa i jo els pugui fer servir per coses. Els euros els puc fer servir avui per anar al Mercadona i comprar-me una pizza i jo penso en euros i són la meva unitat de comptabilitat mental. Així que una mica aquí tens aquest macro resum d'una criptomoneda amb bastant potencial. Crec que les tecnologies que hi ha darrere la fan molt prometedora, però també és veritat que amb un present i un futur bastant incert perquè depèn molt de que l'acceptem tots com a mitjà de pagament i es faci una cosa com a mainstream que tots ara pensem en bitcoins i parlem en bitcoins i no en euros. Si ara t'estàs preguntant encara ja, però no m'has dit si he de comprar bitcoin o si ho he de fer o si no, o
hòstia, jo no et diré què has de fer, perquè per això ja tens tu les teves pròpies finances. Jo crec que estar exposat a aquestes coses doncs no fa mal, llavors jo no posaria els meus estalvis i tampoc estic posats a Bitcoin ni de conya, però tenir-ne una mica, entendre de què van aquestes coses, veure-hi el potencial, tant per si un dia puja i et fa ric, com per estar una mica al dia, entendre aquestes tecnologies i investigar, crec que està interessant. Però l'únic consell que et puc donar, que és el que em dono a mi mateix, és no hi posis caps diners que et podrien fer falta o que no vols perdre. Els meus estalvis són els meus estalvis i després si tinc 100 euros que dic, doncs mira, me'ls gastaria en cubates, però ara els posaré a Bitcoin, ok, però són diners que estic disposats a perdre. I res d'això, et deixo que vagis a madurar tota aquesta informació, processa-la com puguis. T'agraeix si deixes un like o si comparteixes aquest vídeo amb algú que creus que li pugui interessar. Crec que és un tema superinteressant, o sigui, és que hi ha molt més per aprendre, però crec que el vídeo ja és massa dens i tot. I res més, pots deixar algun comentari si tens algun dubte, te l'intentaré resoldre i ens veurem la setmana que ve amb un altre vídeo. Adeu!